Las hostias, las hostias. Qué bonito. Me ha venido a la memoria aquellas radionovelas, aquellas antiguas radionovelas que ya no se hacen, pero tú recordarás, ¿verdad, Nicolau? Sin duda, por mi edad tengo que recordarlas. Ya sabéis que tenemos hoy, y lo hemos ya estado anunciando esta semana, a un invitado especial y muy orgullosos de que haya venido hasta aquí, hasta este pueblo así casi perdido. Buenos días, Nicolau. Buenos días, y encantado de haber venido y agradecido de vuestra invitación. Pues serà millor que si tu vols. Perfectament bé. Ya sabéis que está aquí Nicolau Cortés, que es un grandísimo actor. No por lo grande que es, que no es que sea excesivamente grande, pero por lo grande que es profesionalmente. Más de 50 obras de teatro a tus espaldas, entre productor, director, actor, ha hecho de todo en teatro. No sé si ha hecho vestuario, pero... No, a això no he llegat. ¿Te has tenido que reventar alguna vez algo o no? Més d'una vegada, quan feien teatre, diríem en pla aficionat, que era del principi, que feien vestuari, feien decorats, montaven, desmontaven... O sea, que has sido tramoyista, has sido de todo. Prácticamente de todo. Naciste en... ¿no puedo decir el año en que naciste? Sí, naciste en el sí, 52. Y a la edad de 19 años empezaste a trabajar... Sí, ja havia fet cosetes abans, quan anava a l'escola eren les monges, ja havia fet cosetes abans de teatre, però bueno, a molt baix nivell, i després ja va començar a interessar-me molt per el món del teatre i ja vaig investir. Estudiaste en el Colegio de San Francisco de Palma, Sí, senyor. de lo que antiguamente se llamaba Colegio de Curas. Sí. ¿Qué aprendiste de los curas para que te amase el teatro? ¿Ellos te dieron alguna... o fue de familia o fue... ¿Cómo fue eso de que te gustase el teatro? El teatre me ve d'arrel, diríem, me ve de mon pare. Mon pare va pertenèixer a la companyia Artis i jo constantment era l'apuntador en aquell temps de la companyia Artis i va tenir la sort de poder acompanyar-lo moltes vegades a la representació que feia aquesta companyia i veure actors tan importants com en Juanito Valls, la Cristina Valls i un seguit de persones, Bernat Morell, Joan Meldi, tots l'any de la companyia. Aleshores, arrel de tantes visites i estar de vora mon pare, la Conxa, del teatre principal, me va començar a interessar molt el teatre. I vaig aprendre molt de veure aquestes persones ja que tenien molta professionalitat i molt de coneixement del teatre, i va ser a partir d'aquí. Es decir, que tú conoces el teatro con pantalón corto. Sí, senyor. Y con zapatos gorila. També. Se duien en aquell temps. Sí, que és vera. I ja t'he dit, va ser per això, perquè la meva família, d'una manera o de l'altra, sempre han estat a través de mon pare ficats en teatre. O sea, que cuando tú le dijiste a tu padre, o bueno, no siquiera a lo mejor ni se lo dijiste, o sea, dedicarte al teatro fue una especie de seguimiento natural en tu familia. Sí, no hizo falta que tú dijiste, papá, me voy a dedicar al teatro, fue una cosa natural. No, perquè a més, quan jo me vaig decidir per fer teatre, mon pare dirigia. Mon pare va crear un grup, que és el grup Jovent, i aleshores jo vaig iniciar les meves representacions amb ells. Vaig a direcció de mon pare. Després ja van venir altres directors, altres companyies, però els inicis van ser amb ell. Y lo tuyo de actor fue también natural, es decir, cuando tu padre te vio por primera vez actuar, dijo, este niño o me ha mentido muy bien siempre... No. Bueno, vos imagineu que quan un estava a la batuda de son pare el recondueix bastant més que els altres actors. Aleshores va haver de passar tots els escalons necessaris fins a arribar a actor. Va fer de tramoista, va fer de muntador, i quan ell va considerar que tenia ja les facultats i que encaixava dins un dels personatges de les obres que muntaven, se va atrevir a donar-me aquest paper i crec que en bon resultat perquè encara no ho he deixat. Y he visto que, ya te digo, desde el año 71 haciendo teatro. ¿Cuál fue tu primer personaje principal? ¿Lo recuerdas bien? El meu primer personatge va ser el de precisament de Can Miquetes, que feia el fill jovenet de la família. Aleshores va ser una obra molt carinyosa i que en aquell temps, a més, sent una obra d'en Xef Fortesa, estava molt al dia i era un tipus de teatre. Jo crec que mal anomenat
teatre regional, teatre això no és veredí, eren situacions que se produïen en aquell moment i que la gent li agradava veure les costums mallorquines en aquell moment. Aleshores, vàrem fer durant molts anys el tipus de teatre que se podia representar en aquell temps, perquè tampoc ens deixaven sortir massa desbotador. I bé, la veritat és que era una continuïtat, cada any fèiem un parell de representacions, sortíem a les pobles a fer temporades d'estiu, i era molt hermós perquè hi havia molta camaraderia, ja no és tant l'aspecte d'ara, que ja ho fas més en pla professional, en contractes, amb unes condicions determinades. Abans era perquè estimaves el teatre, volies fer teatre, i tothom havia de suportar la càrrega d'aquell muntatge. Sí, se repartia todo. Todo. Menos els beneficis, que no n'hi havia mai, se repartia tot. Beneficio no había. Y además sí es cierto lo que dices, porque este teatro siempre está como un poco mal considerado, sí, de forma peyorativa. Cuando decía teatro de provincias, o teatro regional, pero es un teatro más válido, creo que si cabe, que un teatro profesional a nivel de compañías grandes, porque las compañías grandes tenían una producción grande, tenían unas estructuras grandes. Estos teatros, una de las cosas que me sorprende desde Mallorca, la cantidad de grupos de teatro que ha habido durante tantos años. És veritat que Mallorca, a Balears, ha tingut la sort de sempre tenir molta afició al teatre, i prova d'això és que no aniràs pràcticament a cap poble que no tingui un grup d'aficionats, que no intentin fer una representació mínimament molt dignes tots, i que cada any fan una producció. I això però des de fa moltíssim d'anys. Per tant, a Mallorca hi ha gent de teatre des de fa moltíssima estona que per això vos deia, que és el que acabes de dir tu, que la gent vol fer teatre, empeny per fer teatre, se cerca la vida per fer teatre, que és molt diferent que quan ja te fiques de dins un món professional que després de són altres. ¿Y desde el principio has vivido de esto? ¿Desde que empezaste? No. Jo, en realitat, el meu modus vivendi, jo som funcionari. Funcionari. L'únic que passa és que fins ara he tingut la sort de poder anar alternant, perquè per les obres de teatre normalment assatges a les hores baixes i faig representacions als vespres, i com a funcionari he tingut aquesta permissivitat. Aleshores, ara quan han mogut les sèries de televisió he hagut de demanar llicències al Ministeri per poder deixar d'anar a fer feina i dedicar-me a la gravació, però el meu modus vivendi principal ha estat de funcionari. Bueno, es decir, que habría que considerar el teatro como un hobby en ti. Sí, pues yo sí. Como el que corre... Sí, senyor. Sí, senyor. L'únic que passa és que a mesura que el vas fent tens la sort de conèixer més gent, entrar de dins més portes, i què passa? Que te van coneixent i si interesses per una cosa, un dia te criden, pactes unes coses, unes circumstàncies i ja està. Però sí, jo sempre he disfrutat molt de fer teatre. He rechaçat projectes a vegades, no molts, perquè tampoc me puc permetre que el dutse, però he rechaçat projectes per no tenir, diríem, la satisfacció de tenir un bon grup, de passar-m'ho molt bé. Jo, el principal és disfrutar fent teatre. Que de todas bueno, a ver cómo digo esto. Dios mío, es que estoy un poco torpón hoy. Bueno, a ver, de todas las facetas del teatro, tú has hecho producción, has actuado. ¿Cuál producción no has hecho? No he hecho. ¿Dirigir si has dirigido? ¿Has dirigido a la vez que has actuado o has dirigido siempre fuera? ¿Cómo ha sido? Eso he dicho alguna vez, pero no es bueno que el director interprete, porque puede descuidar bien su interpretación o no está tan al tanto. Ara no sé per què te parlen castellà, seguiré en mallorquí. No és bo que ho faci, el director s'ha d'ocupar del seu, que és dirigir, i acoplar tot el conjunt d'actors per aquella obra en concret. Ho he fet altra vegada perquè no ha quedat més remei, perquè ha faltat qualque personatge, perquè jo ara el nivell que he dirigit sempre ha estat a nivell aficionat, per tant hem anat tapant els forats així com hem pogut.